aturar l'incendi. Vam fer-li front al gegant, vam agafar aquell quadre i ballarem el ball del cap per avall. Paella congelar, falleres de cartró, aula de cremar, gomina i processó. Saluda al senyoret, escola de retors, el sant a passejar, un beso y una flor, nos vamos a forrar, un fin de Benidorm, posar la mà i callar, platges de formigó, vivir así es morir de amor. Cantava Milans del Bosc, l'himne regional provoca llàgrimes, pàgines i pàgines d'un tràgic sainet que esgarra ànimes. Pas de passo doble al camp de futbol, alça la mà dreta l'afició a la curva nord, una discoteca enmig d'un camp d'arròs, boquetes tortes a la terra de les flors, la geperudeta besant la moreneta, vendetta i noves glòries en oferta, allà on el món s'explica en diminutiu, on plora la collita del secà i del regadiu, plou amb burrera, però sempre baixa buit el riu i una bandera talla com arma de doble fil. Vivim la vida de Gaidó, acabareu com el Pelletes al coll del món d'Uber al Penyagolosa i el Benicadé, i el poble serà un martell o un pes mort. Què tal? Hòstia, ja fa tant de temps que no tinc ni la gola calenta. Vam suportar eixes bombes que encara ressonen per serres. I llenquins i llenquines, hola, si estàs escoltant la 88.2 i vol dir que mai havia sentit la meua veu parlant, en aquest cas, en esta llengua del diable, també coneguda com a valencià, és perquè has començat a escoltar-la després del dia 22 de desembre. Són les muntanyes baixen escalonades per lluir bancals que donen alegria. L'Illa Nexa Returns. Platges horteres sostingudes amb deutes brutals de microclima i macroestafa, trist i real. Roders que repartien herois de veritat, segrestadors de la marina i del comtat. I avui, dimarts, és el dia que comencem després de fer les faenes i la tarea de producció en el dia d'ahir, perquè vam agafar les vacances directament de cap a cua. Darío Navarro, què tal, com estàs? Bueno, bé, avui content, no?, de poder encetar una nova temporada de l'Illa. Bueno, això de temporada... Bueno, crec que sí. Bueno, sí, com part, per així dir-ho, no? És con la Liga, que no ha parat, però sí, és sí, algo així. Una cosa, bueno, jo crec que és que no sé si hem fet encara primera temporada, perquè com en estiu no van parar, saps el que vull dir-te, com en estiu no van parar, perquè se suposava que era acabar en juny, i si van començar el setembre passat, ja van complir un any, ja portem un any i... què? Octubre, novembre, desembre... 4 mesos. 3, 4, sé contar. Sí. És una gran passa. Sí, no. Una gran bona passa. cosa per a posar al currículum. T'imagino que uno posa el currículum. Sé contar els mesos. Sé contar els mesos. Sí. Uf, es veuen cada cosa en els currículums, a nosaltres ens arribles, hi ha alguns que molt bé i altres que es veu cada cosa que... Sí, no? La foto del teu currículum està guai, La foto estava posat de traje i tot. Jo millor no te dic què va dir una persona sobre la teua foto. No, millor no. No, millor no. No fa falta. No cal. No fa falta. No és necessari. Bueno, comencem. Això és l'Illa Nexa, el programa que és una bogeria. Esta setmana, recordeu, retornem a Ràdio Sol Albal i també així a Nexa FM i a Radio Canals. I ojo, cuidado que se vienen cositas. Eixes normes, vam profanar els seus sants, vam agafar aquell quadre i ballarem el ball del cap per avall. Nexa FM. Nexa. L'Illa Nexa, amb Jo Sant Piqueres. Per la qüestió que siga, el sector de producció no ha estimat el fet de... Bueno, de renovar la banda sonora del programa. No, està bé. És a dir, de programa, en quant a programa han sigut vacances. Sí. De veres. Bueno, va haver una polèmica, bueno, no sé si dir polèmica o què. Saps a què referisc o no? No sé. No te'n bueno, a l'Illa Nexa van publicar el Dia dels Innocents. Ah, sí. Una cosa. Sí, vale, vale, que ara, això sí que ho vaig veure, sí. que anem a... Van publicar això el dia 28, vale? Sí. Anem a ensenyar a la mateixa portada i també ho vaig publicar jo a les meues xarxes personals, sí. Vale? D'acord? O sigui, ara mateix ho estem veient en imatges. Espera, que agafaré la que estiga també Darío. Sí. Que de moment és cap, però bueno, clar, no passa res, sí, don't bueno, worry. però... Esta és la de dins, esta és la de fora. Clar, és que estic desentrenat.
Sí, bueno, però això s'agafa a la pràctica en seguida. Tu creus? Sí, jo crec que sí. Bueno, no sé. Bueno, ja ho tens ahí, no? Sí. Està quasi. Està a punt, Sí. que diria aquell. Sí. Vale, i he de fer-ho d'esta manera, no? Correcte. Clar. Saps què? A mi em molesta molt quan jo vaig al cotxe i passen aquestes coses en altres programes de la ràdio, però jo sóc el que més ho fa. O sigui que tampoc tinc dret tampoc a queixar-me, és el que vull dir-te. Clar, o sigui, clar, sí. Sí, no t'informa, no t'informa. Sí. Bueno, total. Ara ja està. Ja ho teniu en imatge, les persones que esteu en Twitch. Van publicar una imatge que posava l'illa annexa. Josan Piqueres, és a dir, aquí el Mendaleret. Maestro de cerimònies. Bueno, no sé si dir tant. Bueno, has estat en quasi tots els programes de l'illa. En quasi tots, és de veres. Sí, perquè va haver alguna volta que va presentar Cristian i sí, Jaume. Clar. Sí. Sí. Tu encara no. No, jo de no. fet, tu encara els controls tècnics no... No els he tocat encara. No. Vols que un dia fem un canvi, un change? Uf, no sé si estic llest, Home, què portes? Ara quan vas començar? Quin va ser el teu primer programa? En febrer, no? Crec que va ser. Febrer? Sí. Després de Nadal? Sí, crec que per ahí va ser. Ja me sembla una eternitat, Encara sí, no has fet un any? No, encara però estar a punt? Estic quasi ja. Quasi. Sí. Quasi a rovell de l'ou. Mira-lo. Total, què diuen per així? S'apropa l'any nou, van posar. En aquest passat hem fet conveni amb la xarxa d'emissores municipals valencianes i amb aquest motiu hem tancat l'Illa on Tour. Una ruta per les capitals del nostre territori amb dates per confirmar, però serà en dies consecutius. És a dir, en principi vam anunciar que l'Illa Nexa faria un tour per la comunitat valenciana. Com si fórem David Guetta o algo. Bueno, ja li agradaria a David Guetta. Sí, també és ja de li veres. agradaria a David Guetta. També és de veres. Sí, com si foren, jo què sé, què te diria jo? Qualsevol... com si fórem rigures en valencià o Sí. qualsevol artista que es precie que tinga certa qualitat. Bueno, això pot ser una broma o una predicció del futur, És que ahí va la cosa. És que ahí va la cosa. Bueno, total, van posar un divendres, que no van posar dia, Teatre Sí. Micalet en València. Ojo, cuidado. Bé, bon puesto. Sí. Recordeu 683 40 78 98 683 40 78 98 si alguna persona vol enviar el seu missatge de telèfon. Mira, anem a canviar. El teniu per ahí baix, mira, i si no, mira, fem així, apunteu-lo. Sí. Està per ahí. 683 40 78 98. Vale. Continuem en l'explicació. Sí. L'altre era un dissabte en la sala Can Cabaret d'Alacant. Ojo, cuidado. Bon lloc, també. I l'altre seria un diumenge a la sala Opal de Castelló. Jo he de dir que he estat en dues. O sigui que ho vaig fer en... Sí, amb intenció. Sí, perquè dues he estat i les conec. I una altra, si no passa 20.000 vegades per ahí per davant, no posa cap. Sí. Hola, què tal? Podem passar? Sempre passa el mateix, se'n van ahí, miren... Sí. Recordeu que estem al centre comercial de la Marina Finestrat? Clar. Que podeu vindre, tirar-nos... què te diria jo? Cacahuets? Cacaus? Bitllets, també. Mira. Estem oberts a donacions, com diria. Això fa molta falta. Sí. Això fa molta falta, sí. Mai sobra. No, ni falta. Sí. Què fa? Tu nombre en la pared, hasta la victoria siempre juntas. Total, que estàvem ahí, vale, d'acord, i va ser el dia 28. Després, posteriorment, Sí. publiquem esta imatge. Una imatge en la que ix una persona en una careta meua, Amb un tricorni. en un tricorni. Es Sí. notava una miqueta que això era una miqueta fake, vale? Sí, O sigui, si no ho has pillat o no ho has agafat, pues bon dia. Sí. I posem innocent, bon dia dels innocents. Això va ser el dia següent pel matí, el dia Clar. 29. Plan de que ahir van fer una broma i tal. No, i van posar en el text. No, ja ens agradaria fer un tour pel territori valencià, però de moment no és possible. Clar. Esperem que ningú s'hagi sentit ofès per la broma. En cas que sí, ja té faena, desenfadar-se, clar. Sí. Bon dia dels innocents. La qüestió és que el dia de... Tu fas tardebuena? Això què és? Vesprebona seria en valencià, suposa. O sea, és la nit de Nadal, no? Ah, sí. Tardebuena en castellà. Sí, clar. O sea, tu fas tardeo No molt, estàvem preparant-nos per a sopar. preparant-vos per a sopar. Sí, vale. més que res, sí. Vale, bé.
Però no vas a cap puesto a lo millor esmorzar des del matí? No, bueno, solem menjar-nos el puchero de ma abuela i poc més. És que els meus... per la qüestió que sí que els meus amics tenen el costum d'empipar-se des de les 11 del matí fins a que se'n van a sopar. Per a rebre a Santa Claus un poc d'aquella manera. Jo crec directament que tu saps els pols eixos màgics que necessita per a volar el Pare Noel? Sí, sí. Pues jo suposo que ho han són els meus amics els que fabriquen. Sí. Sí. Total, que vam anar d'excursió. Sí. A partir d'ara serà excursió. Anar d'excursió. Sí. I molta gent que jo crec que no hi ha tanta gent que me seguisca va començar a dir-me que guai eso del tour, ¿no? I jo, com... Digo, on compren les entrades, no? Sí, però de fet és que el propi Yannick sí. Per privat em va dir estoy ahí para lo que necesites tal, me molesta que no me lo hayas dicho i jo li vaig dir, li vaig fer una captura al calendari 28 i ell es va quedar i diu sí. ¿Qué pasa? I diu, inocente, diu, voy a comenzar la puta madre que me... Bueno, com parla ell, sí, ¿vale? Sí. Tampoc fa falta ser explícita. Sí. Si alguna persona menor de 18 anys no cal. Sí, bueno, ja que imaginar-se un uruguaià cabrejat, poc més. Sí, perfecte. Sí, així és. Bueno, Luis Suárez mossegant a Chiellini. A Chiellini, pues és una cosa així, no? Sí, per ahí va. Correcte. I clar, però va haver un munt de gent que va dir que bueno, que està molt guai això de fer un tour i tal i no sé què. Dic, bueno... Sí, bueno, no sé. Per lo menos saben que si volem fer-ho tenim suport. 4 persones que t'han vist per venidor en Tardebuena mig empipats, sí. Jo no sé si seria clar. El públic adequat. És possible, sí. Que hi ha públic, a verlo n'hi ha. Sí, estar està, però... Sí, estar està. Però costa trobar. Costa trobar-lo, sí. Bueno, i això és bàsicament la meva secció del dia. Contar una història, interhistòria, que va passar a les xarxes socials. Bueno, i evidentment tampoc hem parlat de la felicitació del dia de Nadal, d'any nou. Sí. No? Bueno, de Nadal, és de Nadal, sí, esta va ser de Nadal. Sí. L'any nou no sé per què no el van felicitar. Bueno. Coses del community manager, estaria altres coses. I, bueno, és David... Sí, en Barcelona, no és, crec? O... No sé. No sé on és, no ho tinc massa clar. Sí, sembla que siga la Torre Akbar. Sí, té pinta. De Barcelona. Però també te dic que tampoc ho tinc tan clar. No, la veritat que no. Ah, bueno, sí, pot ser que siga des d'un pont... És que no sé, pot ser que siga un altre puesto, Clar, és que la torre es veu des de molts llocs, també, no se sap. Vols que telefonem a David i li preguntem? Bueno, podem fer-ho, a veure. Sí, bueno, sí, per continuar molestant a la gent sense avisar de forma prèvia, jo crec que és continuar en la línia del programa, no? I tu sols tu faràs vibrar sin continents. Anem a veure si contesta. Le atiende el contestador. Vaya. No contesta. Per la qüestió que siga... Estarà fent altres coses. Està fent altres coses, sí. I tu sols tu. Bueno, pues per a la gent del podcast i de la ràdio ens hem quedat amb la imatge de David. Sí. En aquest cas. Sostenint algo en l'aire. Sí. Fent com si... Paregut a la Torre Akbar de Barcelona. Sí. Sí, és com si... Bueno, aquestes fotos que es fan de perspectiva, que sembla que una persona està agafant un got. La típica de la Torre de Pisa. Sí. Esa, sí. Sí, la típica, eixa típica. Sí. Però la vam tunejar. Sí. Li vam posar alguna coseta per ahí. Algun foc artificial. He de dir que la idea de posar el bon Nadal on està no és meua. No, bueno. No, fes-te una idea de qui pot ser.
Podria fer-me-la. Pues això. Pues sí. I l'altre pues, són focs artificials. Clar. A tu te sembla una altra cosa? No. A mi, a més, cap als dos costats són focs. Són focs. No pot ser una altra cosa. Bueno, coses més estranyes han vist. Sí, també. També és de veure. Ojo, cuidado que tenemos gol en las saunas. ¿Sí? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué dius? ¿Qué dius? ¿Cómo estás? ¿Y tú? Ahora, caminant un poquet, com un iaiet. Saps que estàs al programa, no? M'he imaginat. per això parla així, Ja, suposava, sí, suposava. David Andújar, bon any, què tal, com estàs en el primer programa de l'Illa Nexa del año? Muy bien, muy bien. ¿Y vos, cómo arranca? Este es el primer programa de l'Illa Nexa. De 2023, sí. De fet, el títol de Twitch és directament Hola 2023. Sé que ho fem en 9 dies ¿Has tenido los cojonazos de despedirme del programa y llamarme, perro? ¿Cómo despedirte del programa? Ningú t'ha acomiadat del programa. Ah, vale. Bueno, es una cosa que encara no comunica de forma pública. Ah, vale. O sea, es todo de puertas para adentro. Correcte, sí. Sempre de portes endins. David, tenim un dubte. A ver, perquè estàvem analitzant la imatge de felicitació de l'Illa Nexa de Bon Nadal, que amablement ens va cedir el seu ús, hem de dir-ho, i per la qual esperem que en cap moment ens denuncies per utilitzar-la, i hem vist que tu estàs com agafant una torre i tenim dubtes d'on pot ser. Vale, la del Palolo. ¿Talolo? Sí, la que estoy agarrando el Palolo. Bueno, no sé, yo no sé si diría Talolo. Pero tú dices que es con P, Palolo, de palo, Palolo. Ah, Palolo. Claro. Bueno, no sé si afegirle una peli. A ver, vamos a ver una cosa. Pero tú dices en serio que no sabes dónde es eso, sí. Tenim la sospita que és en Barcelona. Hombre, clar, és Barna. Però és que no tenim molt clar en quin pont és, perquè això és que, clar, la perspectiva no dona massa a entendre. Quin pont és? On estàs? Vale, a ver, explico. ¿No será això la Plaza de les Glòries? El sentido de la orientación carece de mi ser. Por lo tanto, no tengo ni puta idea de dónde se tomó esa foto. Probablemente vuelva a Barcelona y no sabré ni dónde está la Sagrada Familia. Pero bueno, es algo que vamos, no debería sorprenderte. Home, ja t'he dit jo que la Sagrada Família no és. I si és Gaudí, és un avançat en el seu temps. Sí, no, pero quiere decir dónde está la Sagrada Familia. O sea, tú me llevas a Barcelona y yo no me ubico. Bueno, algú li passa també després del dia de la nit de Cap d'Any en Benidorm, que tampoc s'ubica. Bueno, a medio culo, la verdad. Que te perdemos una miqueta, David. Hola. Ahora sí, de categoría. Que digo que medio pueblo se pone un poco pinky. Uf. David, què estàs fent, la Virgen Santa? Per l'amor de Déu. Per la Mare de Déu del Sofratge i per Santa Marta, què estàs fent? Què està passant? On estàs? Estic, hòstia, on estic, tio? Estic... A este què li ha donat? A un lloc. Pots parar la mascleta que tens darrere, per l'amor de Déu? On semana sabidoria de la bona. Ara no sé per què parla com cabra fotuda. Sí que és de veure. Estic a la Universitat Miguel Hernández. Estàs en Elx? No, què collons? Estic en Sant Joan. En el campus de Sant Joan. Ah, vale, perfecte. A la facultat de Medicina i això. Vale, ja ho tenim més clar. Escucha. Aquí no t'escoltem més a tu. David, te perdem. Sí, no, és que ni en març en València, No. Això és impressionant. Ha penjat, molt bé. Bueno, pues... Ha acabat l'Odissea. Sí. Bueno, era només per a dir-li que no continua el programa enguany, que no contem en ell, però bueno. David, ja no fa falta. No, ahora ya no me hagas eso, cabrón. Es que ya no fa falta, ya t'hem acomiadat del programa. Ah, pero que ya se acaba el programa. No, que t'hem acomiadat a tu.
Ah, vale. Escucha una cosa que quería decir. He dicho que estoy en la Universidad Miguel Hernández, ¿vale? Aquí en San Joan. Y justo iba a enviar un audio, pero bueno, aprovecho y lo digo en directo. Me hace mucha gracia ver que están todos los chavales estudiando para ser nuestro futuro salvavidas y bueno, y están todos fumando porrazos. O sea, quiero decir, Per la qüestió que siga, ¿no, David? Sí, claro. Nada, simplemente quería compartirlo. O sea, que creus que la nostra salut no està segura eixa gent que està estudiant ara mateix en el campus de Sant Joan? Claro, yo pensaba que estaban estudiando medicina y no herbología o cosas así. Bueno, suposa que han de testar herbes aromàtiques en el sentit de que passa alguna cosa, saber quins són els, què te diria jo? No sé. Les curacions, ¿no? Bueno, no, els efectes. També, sí. Sí, pero yo qué sé, eso es más de la gente que se dedica... ¿Cómo se llama la gente que no cree en la medicina? ¿Que es solo lo de las plantas? ¿Se me ha ido? No sé. Sí, la homeopatía. Bueno, yo no voy a decir herbolásticos. Sí, també. La medicina homeopática. Pues yo creo que estarán testando para saber que eso es lo que hay que hacer. Però una pregunta, tu que has anat al campus de Sant Joan a caminar o a córrer? Està pensant-s'ho. Està pensant-s'ho? Sí. El perdem. Sí, està el perdó. Bueno, David, anem a continuar el programa. Moltes gràcies per de llevar-nos de dubtes i saber que la teua imatge estava bàsicament Se corta. Bueno, Mayday. Sí. Ale, bon any, xavals. Igualment. Adéu. Ja estava, David. Me encanta y lo sabes. Cosas de la Viñara de hacerte un favor. Contando lunares, son tus juguetes. Portes secció, Darío? Sí. La vols ja o la vols després? Bueno, ja, ara que estem quasi en la pausa, no? Estem pràcticament en la pausa, sí. També és de veres que, com de forma habitual, el 2023 ens ha portat un regal, ¿sí? Que és continuar arribant tard a l'hora. Bueno, sí, no, eso es una signa d'identitat, ¿no? Podríem dir inclús. Una senyal d'identitat, sí, del programa. I, bueno, ja sabeu que comencem a l'hora en cas que el presentador, pues, sí, arribi puntual. Clar. En cas que no, pues una abraçada. Pues ja per ahí passen dos xiquets que tenen pinta d'haver passat per un reformatori. Una abraçada per als seus pares, que estan molt orgullosos de que... Sí. Bueno, jo què sé, tampoc vaig a jutjar a primera vista. Clar. Tampoc fa falta. De seguida tornem a l'illa Nexa una altra vegada amb la secció de Darío Navarro. Si a tot això a vostès els sembla bé. I si no, també amenacem en fer-ho. ¿vale? Fer-ho, ja. Tampoc anem altres opcions. Darío, tornes, estàs igual que abans de la pausa? Sí, no, m'he quedat igual. No ha canviat, no, la cosa? No. Hi ha un senyor molt sinistre que s'ha quedat mirant-nos a través de l'espill, del vidre, a l'altre costat així del centre comercial de la Marina, un poc, que ens està mirant com juzgant, de forma... no? Sí, no sé si jutjant o mirant-nos de forma desafiant. Ah, bueno, ojo, cuidado, ahora ve una persona en una mascareta. Sí. A lo millor un poc pinta... Jo de tu, per si de cas... D'inspector de algo, ¿no? ¿Te pinta? Sí. ¿D'Hisenda no? No, de alguna altra cosa. De sanitat o algo, Estava mirant si estava homologat el centre comercial? Sí, jo crec que estava revisant. Sí, que està comentant les juntes, no? Sí. A veure si pot passar entre una rajola i l'altra... Clar, si tenen massa pols o si... Bueno, això és sanitat, no? Seria neteja, no? Bueno, clar, però jo crec que va junt, no? Tampoc està la cosa... Bueno, pot ser que sí, pot ser que no. Sí. Podrien convidar algú a passar. Però no ens fan cas, per la qüestió que siga. Sí. Són persones intel·ligents. Bueno, i estem... després de parlar de com hem iniciat l'any, tens alguna cosa més que afegir? No, bueno, la veritat que... Tens un calendari per ahí. Vols endur-te un calendari d'estos? Bueno, sí, a lo millor... No siga que en el mòbil no tingues calendari. Clar, sí. Sempre és interessant tindre un calendari. Per a recordar l'any que és, 2023, que a ningú se l'oblide. Clar. Hombre, ja hem entrat, ja.
en l'any, sí. Sí. Per això. Recordeu que les persones, bueno, jo no sé, però jo coneixia, la veritat que ja vida social, pues massa no n'he tinc per la qüestió que siga. Sí. I n'hi havia dos tipus de discoteques, les que podien entrar els que eren majors de 18, bueno, n'hi havia tres. Sí. Les que en estiu no deixaven entrar a majors de 18, a menors de 18, perdona. Sí. En hivern sí, per mantindre el negoci. Clar, sí. És una cosa, no vaig a dir noms, vale? Sí. Perquè... Però estan. Sí. Però jo crec que Kem no fa falta. No. No és una cosa precisa ni constant, Clar. per exemple. Sí. O sea, en este moment no tindria cap sentit dir el nom de cap discoteca i molt menys cap que tinga nom de princesa grega. Clar. Per a què? La dona d'Ulisses no té culpa Sí, d'això. així és. Saps com era la dona d'Ulisses? En sona, però Té nom? no me recorde. Massa bé. Busca-ho a el mòbil. Ho busque? Sí, i sabràs... Vinga. Sí. Bueno, total, que després estaven les discoteques que no deixaven passar mai de mai a les persones menors de 18 i després estaven la que no deixaven passar a menors de 21. Sí, també hi ha. Pensa en una cosa, les persones que van néixer l'11M, l'11S, Clar. vale, el dia de les Torres Bessones, ja poden entrar a les discoteques de 21. Sí. Ojo, cuidado. És important, És important. Sí. Cap recalcar, això. Ara, què passa? Ja poden. Sí. Tu has plantejat? No, la veritat que fins ara no. Perquè però tu quina edat tens? Jo és que tinc 18 encara. Claro. Clar. Tu encara estàs ahí. Sí. I què tal els 18? Bé, bueno, sense massa diferència. Sense massa diferència. No. Ja has anat a alguna discoteca d'estes que abans no podies anar? No, és que jo Eixe tema no he entrat a ninguna discoteca encara. Mai en la vida? No. Bueno. No és que m'hagin cridat massa. El dia que ens patrocinen, en aquest moment anirem. Sí, clar. Sí. Si ens fan una festa per Si a nosaltres... Si la discoteca en el nom de... que és el que ha posat. Lo que siento, barras que no borrarán ni el tiempo ni el viento, la vida no está... Ha posat un dit així, no? Sí, té pinta. Dani, HW, en el chat, a 87, ha posat un... Mos ha ensenyat un dit. Però Dani, tio, què passa? Bueno, tenim activitat al chat, està bé. El mote. ¿Cómo que el mote? Un emoticono, serà, ¿no? D'estos que es desbloquegen a... El emote. Sí. Però no entenc per què ens senyalen el dit. Bueno, serà el que té, no? Ah, que diu que és de Nexa. Clar. A partir d'ara, ese emoticona és de Nexa? Pues no sé què persona ho ha configurat, però... Bueno, a lo millor estava predeterminat. Em faig una idea de què persona pot ser, sí. Una abraçada per a Dani. Bueno, sí, claro, tenint en compte l'altra emoticona, sí, ja sé quina persona ho ha posat. Sí, està molt clar. Una abraçada per a Dani HW i per a Linares de Polop, que li va arribar la tassa. Sí. Vols que el telefonem en directe? Una altra persona. Una altra persona. Tot això és per dilatar... Una altra víctima. Tot això és per dilatar la teua secció. Sí, no? Que és una cosa que jo sé que te fa molta gràcia. que és una cosa que per la qüestió que siga, tu que te ho treballes i que te ho prepares, pues clar, és una cosa de... Bueno, ja estic acostumat, ja. De rebut. Estic acostumat, sí. Sí, perquè sí que tenim el contacte de Linares, que el va passar a través de... això del programa. Sí. Recordeu, el 683 40 78 98. Clar. Aleshores anem a telefonar-lo. Ja que estem. Sí, anem a telefonar. Per a veure si ha begut ja la tassa, no? Si ha begut de la tassa. Si l'ha utilitzat. Piensan años atrás, mira todos los que estaban y piensan los que están. Encima la instrumental, arsenal militar. Cuando saqué lo de antes los puse a tiritar. Mandé a todos al psicólogo y puse a meditar. Quizás escuchen el disco y no puedan despertar. Yeah, EDT. A veure què diu Linares. Anem a veure. Si ens agafa el telèfon. Normalment ja a partir de les 7 ja quadra que està. Després de la becaeta, no? Sí, què passa? Sí, què passa? Què tal? Com estàs, don Linares de Polop? Escolta, no esteu fent el programa, veritat? Ara mateix estàs en directe.
Hòstia, però si el programa des de quan esteu fent-lo? Perquè ahir no estàvem fent-lo. No, ahir no, perquè era faena de producció. Era dilluns, faena de producció, per això estem telefonant a les persones VIP. Vale, pues la tassa l'ha rebuda perfectament. Ahí està. La tassa l'ha rebuda i la tassa està ja més que gastada. Més que... Bueno, no sé si... Bueno, no anem a preguntar-te en què l'has utilitzada, perquè... No, en Cafeïnjet. O sigui, es pot contestar perfectament. Perfecte. Eixe era el dubte que teníem, si l'havies utilitzat i en quines condicions o no. Perquè, clar, és que així les vacances, com que no havien tingut vacances en estiu, que van continuar fent el programa de tirada, ens hem agafat les vacances d'estiu directament ja en Nadal. Però així anar full a tope on fire, però sense avisar ni res. Pum! No, però que heu fet unes vacances, però deixes que no se'ls agarra ni un ministre, de categoria. Ha sigut aqueducte. Bueno, espero que hagueu vingut en forces. Bueno, sí, això esperem. Bueno, només això era comprovar que ja vas enviar una foto, però la van compartir i tal, però Darío, que el tinc així al meu costat, volia saber, estava dubtant de mi, de si havia arribat la tassa o no. Jo no dic res d'això, I evidentment volíem parlar en el Gran Llinares per a que ens confirmara que havia arribat la tassa. Clar. Pues sí, ja ho fe bé de Quidrana perquè ja havia desistit jo en el tema del programa, perquè dic que estos han acabat el programa, es han tancat el xiringuito i se n'han anat a casa. Però bueno, visto lo visto, està clar que no. No, podria ser. Ja ho han anunciat avui en xarxes, que començàvem, i de fet acaba de fer-ho fa 5 segons, que és la nostra habitual. Jo crec que conforme anem avançant la gent va tornar a reenganxar-se i tal. De fet, ja tenim així a Dani AQW, que també és un gran participant del xat i animador del xat. O sigui que tot endavant. Bon feliç 2023. Llinares, tens algun desig per a este 2023? Desig? Salut per tots. Què vaig a dir més? Salut, vale. En salut sobre. Què vols que vos diga més? Diners? No, per què? Vale. No fa falta afegir coletilla a lo de salut, no? Bueno, tu dices, feu com vulguis, si vas posar-hi una coletilla li ho poses, però bueno, jo de moment dic salut. Salut, vale, perfecte. És que a mi cada vegada que una persona em diu salut, i a mi mis, no sé per què, és una qüestió de llegir història. Pesetes? No, República. Feu de República. Claro. Sí, també. No sé. I clar, i depèn de quina persona, doncs pot ser... Per mi sense problema, però bueno, tampoc és qüestió ara d'anar polititzant la cosa. Claro, tu imagina que li ho dic a un guàrdia civil i mig de forma, salut, me diu salut i continua. Hòstia, jo no sé, seria bo saber si hi ha algun guàrdia civil republicà. Seria una bona... No sé, segur que n'hi haurà algun, no? Pense jo que sí. No sé per què, però tampoc em crida a fer una enquesta. No és una cosa que m'agreix massa. Tu eres el director del programa, tu eres el que mana. Bueno, per això, i com que, jo què sé, no me veig anant a un guàrdia civil i preguntar-li en valencià vostè és republicà? Sí. No sé, per la qüestió que siga no... Volem que continuï el programa. Guàrdies civils que parlen valencià n'hi ha molts també, això sí que t'ho puc garantitzar, I que parlen català, sí, jo m'he trobat. M'he trobat. Ara, el tema està en si són republicans o no, això sí que és una cosa... Bueno, servidors de la pàtria, anem a deixar-ho ahí. Bueno, una abraçada a tot el cos de guàrdies civils de la Marina Baixa, que són els que ens afecten a nosaltres, principalment al quartel de Finestrat, que us coneixem, i a Llinares, moltíssimes gràcies per atendre's, i bueno, saps que així fem les coses així, dit i fet, així que moltes gràcies per agafar-nos el telèfon, bon 2023, i ja saps que eres VIP a este programa. A partir de demà connecte. Perfecte, de categoria... Bueno, a veure, patir tampoc, però que hi ha coses més importants que això. Molt bé. Una abraçada, que vagi molt bé. Vinga, adeu. Ahí tenim. El nostre VIP, perquè al final Llinares, de tant de participar, i li va arribar abans de Nadal just. Clar, com a de regal. O després, no tinc ni idea ja. Però per ahí, 50-50. No, I'm never turning back. I won't stop, I'ma fight until there's nothing left. It's so what? You're gonna be hurting bad, cause I've been to hell and back. You don't wanna make me mad, I stay strong. You will never see me crack. And if you get... T'imagines, haguera sigut també bon programa telefonar a totes les persones que ens han escrit alguna vegada per el xat privat i dir, escolta, que estem frente al programa, era només per avisar-te. Sí, per avisar-te que hem tornat ja. Seria una opció. Sí. Jo crec que demà, en Ali, a lo millor una part del programa, jo crec que al començament ho faria.
Mira, ja s'ha connectat Llinares i posa a fer Ahí la mà està. directament. Home, a fer la mà ara Llinares A fer la no, mà. que No, ja no. tens la tassa, per l'amor de Déu. Clar. Sí, mira, 2023, perquè ningú s'oblide. No sigui que Ahí alguna està, ahí persona vaig a despistar. Tu eres en el cole, a tu te passava això de quan posaves les dates en la llibreta? Bueno, és que no Crec sé si la teva generació encara utilitza llibreta. Sí, bueno, jo sí. Encara tenia llibreta, sí. No sou d'aixòs d'iPad i tal? No, clar, això ja és d'escoles privades, ja. Ah, per la qüestió que siga en el públic no dona pa... No dona pa això. Encara continuen tenint en els instituts, perquè tu, bueno... Bueno, jo ho vaig tocar ja fa algo ja. Bueno, però menys que jo, segur. Sí, com uns 3 anys. Vale, perfecte, Per ahí. menys que jo. Sí. Encara continuen tenint aquestes pissarres tàctils del dimoni que no anaven ni cap arrere? Sí, estan. Que dius, s'han de què? Per què se gasten este diner en els sols si les pissarres de tota la vida anaven bé? Sí, no els utilitzàvem molt, però estaven, sí. Jo me recordo, bueno, a l'escola hi havia un professor meu que cada 2x3 estava calibrant-la, perquè es posava molt nerviós quan no funcionava bé i començava a calibrar-la i tot el món, està jugant? Perquè clar, era com això que tens que pulsar els punts amb el llapis i tot el món es pensava que era un joc, però és que estava calibrant-la sempre. I no funcionava. No funcionava mai. Estava calibrant-la el tio i no funcionava la pissarra. No, o sigui, que tu li pulsaves... Però el tio anava per tota la pissarra encara d'agobiat i tocant. Aixina. Sí, no, perquè, clar, tu li pulsaves i pulsava a un costat. O sea, no pulsava on tocava. Entonces estava calibrant-la sempre, però anava igual, totes les vegades. Què tal, com estem? Una persona que s'ha sumat així a la ràdio. Poden passar, si volen, no passa res. Sí, tot bé. Sí, bueno. Bueno, qüestió de pissarres. Sí. Qüestió de pissarres. No, però a mi sí que em passava lo de la data, quan tornaves després de les vacances... Continues posant 2022? Posaves 2022 sempre, sí. A mi ja no em passa. Clar. Perquè ja no gasté llibreta. Sí, perquè ja t'ho poso al mòbil directe i ja poso la fetge bé. Sí, o de fet tens el mòbil que ho mires. Sí, també. S'ha perdut això, Sí. S'ha perdut... A mi em va passar més d'una vegada d'arribar a febrer i tindre que organitzar tot l'arxivador i dir la mare de Déu, si tinc 2 fulles de matemàtiques que són del 7 de gener de 2022, imagina't, o de 2012 en aquest moment. Sí. I dius, com pot ser això? Sí, passava a vegades, sí. Claro, el que no era habitual és que te passarà fins a febrer, però en el meu cas sí. Clar. Sí, bueno, a mi em solia passar 1 o 2 dies, un poc així, hasta que es tornaves a habituar i ja després pues, ja posava la data com era. Bueno, anem a deixar-lo de telefonar a tots els fidels admiradors de... Bueno, admiradors no, illenquins. Són illenquins i illenquines. Jo crec que podríem dir-los així. Anem a deixar de no telefonar-los en directe, però anem en la secció de Dario Navarro. Anem. I mira, com diu allà, no anem a pegar-li més voltes. O sí, a voltes. Sí, a voltes sí. Buscaré un moment entre tanta boira de trobar-me al teu costat. Alçarem la veu. Què tens, Dario Navarro? Bueno, tenim capçalera, bueno, la capçalera mítica, no?, que utilitzé sobretot quan no sé... Mítica és una cosa que dius tu. No, bueno, és que l'he utilitzat ja diverses vegades, perquè clar, quan hi ha coses que no tenen una cançó pròpia, pues posem aquesta, sempre. O sigui, és la que està dalt? No, l'enllaç de baix. Ah, vale, pensava que anaves a posar l'himne d'Albal una altra vegada. No, això va ser, clar. Que per cert, des de l'Ajuntament d'Albal ens van felicitar per el programa que van fer especial d'Albal, Ah, sí? La cap de... Sí, la cap de comunicació, sí. Ens va dir que li va agradar molt en Twitter i tal, ens va fer retweet ahí i que estaven convidats i tal. Convidats a les festes? Sí, al Val. Ah, bueno, mira. Que estaven convidats al poble eixe que té nom de paper. De paper d'alumini, paper d'Albal. Bueno, però no està mal, si podem anar allí i que ens vegen físicament. Que ens conviden? Sí. A què? No sé, a alguna cosa. A un dinar, encara que siga. Sí. I això, com xusca ara? Va bé? Sí, no? Va bé? Pues que vaig ara. Vale. No, està llevat el so. Claro. Ahí està. ¿Podrías grabar una això que fuera la secció de Daniel Navarro? Quedaria bé que ho fera una altra persona que no fores tu. Sí, quedaria. I ho podríem dir a Juanfran. Seria un poc estrany que ho fera jo mateix. Bueno,
però com que tampoc tenim moltes més coses a fer. Sí, bueno, si ho faig jo tampoc passa res. Bueno, endavant. Bueno, ahí tenim unes fotos, no?, unes imatges. Per anar orientant-nos un poc sobre el que... Què anem a parlar el dia d'avui? Pues anem a parlar d'esports tradicionals valencians. Perquè, clar, ja que ha passat el Nadal, que és una cosa antiga i tradicional... Pensava que anaves a dir, ja que ha passat el Mundial, dic, home, d'això ha passat una miqueta, no? No, el Mundial ja fa alguna cosa. Clar, els Nadal són una cosa antiga. Ojo, cuidado, que n'hi ha periodistes que encara estan pensant en el Mundial. Bueno, gent que fa esport, no sigui dir periodistes. Sí. Sí. Bueno, això que estem veient es diu les birles. Les què? Birles. Què punyetes és això? És per així dir-ho, com si foren els bolos valencians. Vale. Sí, eixes. Però, a veure, són com si foren Són com uns pals llargs de madera. Abans vos en recordeu que hem parlat de la Guàrdia Civil? Sí. Els pifostres estos que tenen de llum per a il·luminar, serà una miqueta d'aquest rotllo, no? Sí, les llanternes estes grans. Lo de aparcar els avions. Sí, també, sí. Podria ser també. No serà la mateixa llum la que utilitzen per aparcar un cotxe la Guàrdia Civil que la per aparcar un avió, no? No, crec que no. La dels avions és així com taronjo i la de la Guàrdia Civil és més groga. L'altra serà més potent. No me dona molta confiança, també t'he dit, aterrar en uno de la Guàrdia Civil, perquè hi ha vegades que te'l passes i no... No, bueno, clar, no. Sí. No, per això estan les llums a la pista, clar. Sí, principalment. Però i si s'apaguen les llums? Bueno, solen tindre bateria d'emergència. Ah, sí? I si s'apaga la bateria d'emergència? Sí, pues si s'apaga la bateria d'emergència està l'equip que revisa les llums però que no s'apague, clar. Sí. Mentre que no siga l'equip del València d'enguany, no passa res. Sí. Si no revisen ells, està tot bé. No t'he preguntat, però vas anar a veure la Nucia a València? No vaig anar perquè estava just de vacacions, clar. La Virgen Santa. O sigui, tu que vius a la Nucia, que eres del València Fur, sí. Vas tirar-te del monyo per no veure aquest partit? Un poc, però bueno, el meu germà sí que va anar. Compensa, perquè si no tu pot, què te diria jo, tirar al cap constantment. Sí, com a bon germà, sí, jo ho faria. Clar. Bueno, tenim així els... Sí. Les referències orals de l'arribada d'aquest joc, segons les dades de la federació, comencen... De la federació de què? De la federació, bueno, d'esports espanyola, serà. Sí. Comença a l'any 1380. És un joc que té prou... 1380? 1380, sí. 1380? Clar, va arribar amb els àrabs un poc i això. Però si estava Jaume I a punt de... Sí, estava ahí. Estava encara que no sabia si l'orxata era horchata o era... Clar, no tenia massa clar encara. Sí, o era mister d'arròs, no tenien... Sí, no sabien. I pràcticament a tot el territori espanyol es juga com veiem així, amb 6 birles. Birles es diuen, sí. Com a nom està xulo, eh? Sí. Birla, què passa? El Birla. Si alguna persona li diuen alguna vegada el Birla... Sí, sona bon mal nom, eh? Sí, la veritat és que sí. Ara, bé, a mi no m'agradaria que em diguin el Birla. Sí, bueno. És com bo però roïn al mateix temps. Sí. És un poc estrany. Sí. Bueno, les birles és un joc valencià, autòcton històricament que compta amb més de 600 anys d'història des de la seva creació, que està format per uns bolos de madera anomenats birles i per a fer una partida fan falta 6 birles, que són uns pals, com veiem així, tornejats, no? Que bonico, tornejats. Tornejat, sí, és una bona paraula. I 2 birlots o mochos, xicotetes peces que serveixen per a derribar les birles, que són les que veiem ahí baix. Mochos, sí. Mochos? Clar, birlots o mochos. La persona que li va posar el nom no ha vist un mocho en la seva vida? No, pareix que no. No. Sí. Bueno, coses del masclisme estructural, no? Clar, entenc jo, suposo, perquè aquesta persona, per la qüestió que siga, no va agafar. Diuen per així, què diuen? A veure, en el xat que està revolucionat en Dani. Sí, està ahí. Sí, a full on fire. Més activitat que mai, he vist jo ahí. Bueno, més que mai tampoc diríem. Bueno, per lo menys de les vegades que he estat jo. A veure, diu Dani, estarà pintado tatana, ahora es la Kings League. Jo sí que vaig anar al partit. Dani sí que va anar al partit entre l'Hèrcules i... Perdona. El València i la Nucia. El València i la Nucia. Sí. No, pobre Hèrcules, que damunt va veure com va jugar l'Intercity contra el Barça en el seu camp. Bueno, sí. Això sí que va ser... Algo s'hauran endut
de diners, no? Suposa. De què? Pues si el Rico Pérez està terrible, com que vas a endur-te alguna cosa? Home, però és molt més gran però que, si és que el de l'Intercity i totes. És que saps què passa? Que pertany a la Generalitat de l'estadi. Ah. O sea, juga a l'Hércules i és el de l'Hércules històricament, però no... Jo crec que a lo millor no ha vist el... És com el Molinón, que també pertany a l'Ajuntament d'allí, de sí, jo crec, sí, com el Guillermo Amor. Sí. Jo crec que no ha vist, o sea, ni un duro. No, clar, han dit, ja que nosaltres no guanyem, pues agafeu-lo per al partit. Sí. Bueno, ple. I tu vas passar bé, Dani, o no? Vas veure Birles al partit? Bueno, continuem. Un poc difícil. El joc consisteix en derribar les birles situades en un camp de joc, vale. El qual té unes dimensions aproximades de 13 metres de llarg per 3 metres d'ample. Vale. O sigui, el camp és un poc paregut al de la petanca, més o menys, vale. Per a que ens fem una idea. Els motxos, els que valen per a derribar, tenen una forma cònica arredonida i es llancen amb la mà baixa, és un poc com a la petanca, més o menys la tècnica és la mateixa. Vale. Amb la mà baixa i de front. Les birles petanquen. Sí, és un poc l'espíritu. Per anar, està xulo, quan t'has begut de més, perfectament podries dir vaig motxo, sí. Vaig birla. Vaig birla, sí. M'agrada. Vaig birlot, també. Vaig birlot. Sí, no està mal. O si vols veure un gran espectacle i degustar, bueno, jo què sé, passar-ho bé, sí. Pues també. Ja saps que així tens el meu birlot, seria una altra opció. No? Sí, no, està bé. Té per a prou... Accepcions. Sí, per a prou creacions de frases. Sí, té prou accepcions. Bueno, es llancen amb la mà baixa i de front a una distància de 8,7 metres i cada jugador té 2 tirades. La millor tirada possible és la de tirar 6 birles, o sigui, de 6 birles tirar-ne 5, deixar-ne una de peu. És com per així dir-ho, com el ple. Vale. Ja que tirar totes menys una. Ahí tenim una imatge com es juga a les birles. Així és. Que no té res a veure anar birla. No té res. I això ja és el següent joc. The Second Sport. Sí. Vale, perfecte. Ja ens hem fet una idea de les birles. Pues ahí està. Aquestes són les birles. Podríem passar de la Kings League a fer un campionat de birles. De birles, sí, no? Sí, no que quedem en GTV, clar. En Cabra Fotuda, sí. En Patalla Van, també. Grans amics d'este programa. Sí. I, bueno, i més creadors de contingut, no? Sí. No. I fem un campionat de birles. Clar, algo més tradicional valencià. Perquè el del següent no ho veig. No. Per la qüestió que siga no... Això no. Bueno, a veure, continuem. Bueno, passem amb el següent esport, que és també prou tradicional així, a la comunitat, i no sols a la comunitat també, sinó en Múrcia també està prou arraigada, que és la colombicultura. És a dir, els coloms. Sí, els coloms, com deia Peter Lim al vídeo de... Sí, que el vaig posar així una vegada. D'Eugeni Alemany. Eixe, sí. Ecolom. Sí, Ecolom. El 8 d'octubre de 1944 s'aprova el reglament pel qual es regirà la colombicultura. Quin any? El 1944. 1944? Sí. Per l'amor de Déu. Ja té també bon temps. Sí, jo tinc un amic d'Altea que és... Colombaire. Sí. Una abraçada per a dir. És interessant la colombicultura. Jo no ho he vist mai en directe. No, la veritat que jo tampoc. Però... Podrien retransmetre colombicultura. Sí. S'atraca el mascle a la femella. Com seria? El mascle, ahí vem, el mascle avançat, el mascle que va a la femella, el mascle de la casa de Joan, ahí va, se l'endú i l'emporta a la caixó. Algo així, podria ser. Sí, bueno, perquè... No sé què fem que no estem treballant en a punt, narrant colombicultura. No ho sé jo tampoc. Tanta pilota valenciana, l'estem colombicultura. Ja m'has vist la pilota valenciana. Sí, este comentari l'ha agradat a Pre-Rock i a Santi de Finestrat. Sí, als dos. Sí. Bueno, el 1944, com estava dient, el reglament pel qual es regirà la colombicultura es va aprovar. D'aquesta manera es considerava a partir de llavors un nou esport protegit per la llei. Nou, perquè clar, en aquella època... O sigui, ja es duia la tradició de fa uns quants anys, però no estava... no hi havia unes bases del deport. Ara ja sí. Ara ja des del 44. Des del 44. Sí, ja des d'ahir. Oficialment, a tot l'estat espanyol hi ha 23.000... També vaig dir una cosa. El meu amic que fa colombicultura, és a dir, tu col·loques a qualsevol persona, jo que sé, una persona que fa bàsquet, futbol, al seu costat. Clar. Pinta d'esportista no té. No.
Sí, és un poc com la hípica, que és un deport però no el fas. Sí, però... Hi ha que saber entrenar als coloms. Sí. És lo important. Jo crec que estaria directament relacionat amb el llibre de Vicent Marco, Esmorzars valencians. Sí, també. O sigui, jo crec que colombaire i esmorzar és una cosa que va unida. Sí, és una cosa que casa junt. Sí, no sé si els casen, els coloms, però no, els sí. coloms no, clar. Esperem que no, però si no es pegaran. Bueno, oficialment a tot l'estat espanyol hi ha 23.000 aficionats amb llicència federativa. Ull, que són molts, Sí, sí, a tota Espanya, clar. Ull. Però es calcula que n'hi ha prop de 50.000 seguidors d'aquest esport. No està mal. De fet, jo no sé què fa Dazón que no... Sí, no, jo això ho posaria. Per a què vols tanta Fórmula 1? Què és això? Si el Fórmula 1 sense motor, més ecològic, no contamines. Clar, i orgànic tot. Tot. Les deixalles orgànic. També. Això després fa fer abonament. Per fer fem, sí, efectivament. Servís. S'estima que hi ha uns 3 milions de coloms esportius. 3 milions. 3 milions. Massa em sembla. Sí, sí. Estos no són els que caguen quan tu vas al parc d'Elx, no? No, estos seran més contundents. Perquè, clar, tenen que menjar com un esportista. Què estàs dient, que la merda pesa més? Jo crec que té que pesar més, no? Si són més grans, té que ser més gran. No té una altra. No queda una altra, clar. Bueno, pues ja tenen sabeu. Que menjar com si foren un esportista. Si haurà cagat una paloma o un colom, però és molt gran, és un colom de competició. Clar, quan es cague un colom normal, no tens que pensar en què t'ha cagat, tens que dir, menys mal que no ha sigut uno de competició. Uno de competició, clar. Sí. Perquè si no... Però tu pensa que han de llevar-se pes per a ser més ràpids. Clar, també. És important això. Sí. Per arribar abans a la femella. Sí, així és. Sí, sí. Bueno, el que estava dient... També te dic, sí. Qui va... O sea, això d'anar tots els mascles a per una femella... Sí. A veure, és una cosa que ja van veure en Callosa en el seu moment. Sí, en qualsevol festa. Aquest acudit, després de tants anys, jo crec que es pot fer. Sí, sí, sí. Segurament a les persones que tal no es farà gràcia, però bueno. No? Sí. Però per la qüestió que siga, els coloms sí que ho van veure bé. Clar. Sí, els coloms sí que... Sí, bueno, ara anem a explicar com es fa aquesta modalitat. Sí, tu tranquil, ja anem passats 5 minuts del programa. Queda res. La modalitat que més es coneix és la solta, on es llança una femella i un nom indefinit de mascles que tenen que intentar dur a la femella a la seva caixa. Vale. Clar, que això no és... O sea, el mascle no va agafar la femella i se'n va. O sea, té que anar, conquistar-la i dur-se-la. Clar, si la femella no vol, se'n va. I ja serà un altre el que se l'endú. Però, o sea, no lluiten massa, no? Lluiten entre els mascles. Entre els mascles. Però contra la femella la intenten conquistar i si no, pues no. El que diu conquistar diu forçar-la. No, és com un cortejo dels coloms de tota la vida. Sí. Una miqueta forçat. Però bueno, si no estem per a donar classes de moralitat als coloms. Estan entrenats per això. Claro. És això. Sí. Allí tenim varietats de coloms. Sí, no, hi ha uns quants. Que són ara venen. Encara que també hi ha una altra modalitat. Espera, perdona un moment. No, és que són d'esta modalitat, clar. Esos no són de la solta, Ah, no? Són d'una altra. Estos de què són? Són d'una altra modalitat de la colombicultura, que són els concursos d'exposició de coloms de raça. Clar, això són coloms de raça. Claro. I els de raça són així, mira. Pum, pum. Ah, espera. A veure. Ara. Ahí. Sí, algo així seria. La persona que va en el cotxe escoltant-nos està escoltant que fan pegant colps així al... Sí. Bueno, en la pantalla ara mateixa de Twitch pues, hi ha dos coloms, uno gris i un altre negre, i és a ritme de biqueta. Podríem fer un gif d'això. Estaven quasi fusionats, Sí. De la velocitat que hi havia. Era la digivolució del colom. Sí, totalment. Ahí estava. Bueno, perdoneu, sóc imbècil. Sí. Els concursos, aquests coloms els fan per als concursos d'exposició, on guanya el colom amb més bellesa i perfecció entre les diferents races. Clar. I estos són dos races destacades, que aquest és el colom de gel
el que veiem ahí. De gel? Ese gris, sí. Sí, el que te poses al cubata. Sí, ese és, el colom de gel. La copa de... De baló. De baló? Sí, ese. Bueno, ahí, el tenim ahí, el colom. Ese és el colom de gel i el següent és el colom monja, se li diu. El de gel és gris. Sí. I està com trist. Molt gris. Molt gris. Està com si vinguera, com si anara tots els dies al tanatori, pues una grisina. Sí. I l'altre... Sí, l'altre, pues... Com si anara tots els dies de discoteca. Sí. O sea, uno va al tanatori i un altre a la discoteca. Sí. Bàsicament. Així ha sigut. Uno és emo i l'altre és gótico. Sí, totalment. Saps? I el emo ja és un gótico que està així. Sí, que està així, clar. I aquesta última imatge és una curiositat perquè just això és una foto a ma casa. S'ha extraviat un colom, ahí el tens. És un colom de competició de solta. Però com ho saps? Perquè té l'ala pintada. Ah, amigo. Clar. Ah, amigo. Els pinten per a... Has parlat en el amo? No. És que no sé, ha aparegut de repente... repente... I pot ser que tingués un colom ahí en ta casa i... No sé, estàvem, de repente ha aparegut... I tu has dit, i en això jo faig la secció? Sí, d'ahir se m'ha corregut, sí, efectivament. Que ha sigut just abans d'eixir de casa. Para, abans d'eixir de ta casa, vius entre Polop i la Nucia? Per ahí, sí. Tampoc anem a dir el carrer perquè no el sabem. El dia que ho sapiguem ja ho donarem i la direcció, tot. Per a que vinga tot el món a saludar-me tot. Com si fos la casa del Rubius. Totalment. I vale, perfecte. Tu has vist el colom i se t'ha acudit la secció, perquè no tenia secció per avui. No, clar, estava pensant-la, no... I què la fas? I has vist un colom de competició? Ha sigut un poc el destí, perquè aquests coloms no solen extraviar-se. I a tot això, què punyetes puntava el joc d'abans? Perquè, clar... Com era el Billy... Les... Birles. Les birles. Què pintava la birla? Perquè amb la colombicultura no he trobat prou per a plenar tota la secció, entonces he dit, anem a posar 2 jocs tradicionals valencians. La birla també. Sí, les birles també. El dia que tingues que vindre tu en cotxe i no tingues eixe temps de que te porten, no sé què faràs en la producció del programa. No, bueno, és que ha sigut només eixir de la porta. Clar, i ahir ja després... El teu cabet ha començat a funcionar. Sí, he començat a posar-te tot i ja així l'he fet, la secció. A mi m'ha encantat. Bueno, era l'objectiu. Espero que si vinga l'Associació Valenciana de Birles en regalen una. Sí. I per favor, algun dia que vinga un colom i... Un colom. No el colombaire, el colom. El colom. I no vaig a dir que ens cague a l'estudi, perquè després hauríem de netejar-ho. Bueno, però ens la podem guardar com en una caixa o algo. Home, no faig això en el colom. No, la merda, dic. Com de record. L'ADN d'un colom de competició. Això és important. Per la qüestió que siga, no em fa massa gràcia tindre a l'estudi una merda de colom en una caixa. Però... Bueno, però no se sap mai. Coses més estranyes han vist. Sí. Això és. Bueno, Darío Navarro, moltíssimes gràcies per vindre. Estàs en forma? Sí, bueno, estic com sempre. No t'he vist bé que estàs en forma? No, com sempre, sí. No has canviat de look, tampoc? No, està bé? Simplement... 2023, però tampoc massa? No, sí, 2023, extensió de 2022. Sí. Podria ser. Long version, com era això en els videojocs? Sí, un poc. Es diu l'extensió, no? El DLC. El DLC. Això és. És el DLC, sí. Bueno, això és Lilla Nexa, el programa que parla de les coses que t'interessen a tu i a tu i a tot el món. I t'ensenya la colombicultura i també. I t'ensenya. Això, cultura, sí. Valenciana. Formació de tot tipus. Sí. La que necessites, així vas a trobar-la. De fet, és que no sé com no som assignatura obligatòria en el seu de València, però clar. Bueno, de totes maneres. Una abraçada, moltíssimes gràcies per haver estat a l'altre costat, una abraçada per a Dànic AQW que ha estat ahí a l'altre costat del xat, amb més gent que ens està veient, que així ens és el numeret. Amb Llinares també. Sí, a Llinares també i a David també. Avui hem tingut molta participació. Sí, avui ha sigut un programa actiu, podríem dir. Semblaria que ha tingut producció i tot. Sí. Bueno, anem. Adéu, moltes gràcies. Adéu. Vam sobreviure a l'incendi, vam fer-li front al gegant, vam agafar aquell quadre i ballarem el ball del cap per avall. Paella congelada,
falleres Lilla Nexa, amb Jo Sant Piqueres. Gomina i processó, saluda el senyoret, escola de retorns, el Santa passejar, un beso y una flor, nos vamos a forrar, un fin de Benidorm, posar la mà i callar, platges de formigó, vivir así es morir de amor. Cantava Milans del Bosc, l'himne regional provoca llàgrimes, pàgines i pàgines d'un tràgic sainet que esgarra...